a més, aquest joc es reparteix en quatre parts, que es corresponen a les quatre trobades en què tenen lloc les converses entre dues dones unides per una mateixa afició, la literatura, però que no tenen nom, ja que ni l'autora ni l'editora tenen una identitat explícita a la novel·la. Aquesta construcció formal resulta en certa manera insòlita, perquè el relat més dens, el de la família Soriguera, queda supeditat a unes trobades en què no hi ha acció, sinó reflexió. Per tant, sembla que la Sílvia pretén mostrar un vincle de dependència de la història familiar plena de protagonistes a l'espai d'anàlisi sobre el fet literari. L'esborrany és un text habitat per persones solitàries, que viuen en un mateix espai i que conflueixen en moments i episodis determinats, però que molt sovint viuen al marge de totes les llarges. Per tant, la solitud invisible o no reconeguda és també un element substancial en aquesta història. En realitat, aquesta drama està construïda sobre fets que es van succeint al llarg de més de 60 anys. I la importància d'aquests fets ve determinada per allò que fa singular cadascun dels personatges. Quant a l'estil literari, destacaria l'eficàcia narrativa de l'autora i la capacitat d'inventar personatges i de teixir relacions entre ells, especialment mitjançant diàlegs fluïts i desimpòs. Finalment, si hagués de resumir l'experiència lectora de l'esborrany, podria dir que ha estat com anar degustant una presa de xocolata, sense esforç i amb el plaer que proporciona recórrer un camí que ha estat construït per entretenir-nos i per desconnectar-nos de la nostra quotidianitat.